Bon dia, poble. Són les 6 del matí i jo porto un parell d'hores ja treballant. I la reflexió d'avui és, com sempre, breu, curt i ras. Vam veure com abans d'ahir van fer fora de casa una senyora de 90 anys que tenia una pensió de 500 euros. Un dispositiu de 40 policies allà, no passin cas, bueno... No delinqüent. Llavors contrasta tot això amb que aquesta persona se la deixa tirada. Punt. És blanca. Una senyora gran que és blanca com jo, blanquet. Després resulta que tota la vida treballant aquesta senyora i tenint una pensió de 500 euros no podia pagar el lloguer de casa seva. Home, és normal, Però fins aquí ja està, Vinga. Però ara hi ha una cosa que m'agradaria preguntar-me a mi, perquè jo sóc molt tonto i no m'entero les coses. Com és que una senyora blanca treballant tota la vida té una pensió de 500 euros, la fan fora de casa i la deixen tirada, punt. I quan arriben aquests menes jovenets de poca edat, de 2 metres, ferms, amb mòbil, ben vestits, rient, cantant, ballant, contents, els fotem hotels de 3 estrelles, aigua, llum, menjar, i després també els hi fan massatges. Els cuiden, els mimen, perquè no marxin. La diferència està en que qui ens governa, qui mana aquí. Aquest canvi generacional que ens volen fer, canviar el blanc per l'immigrant, ningú ens l'ha explicat i els mitjans de comunicació no en parlen perquè són mercenaris. A Rússia els mercenaris els liquiden. Bueno, la idea quina és? De preguntar-me a mi com és que a una senyora iaia blanca la fotem al carrer i ens oblidem dels migrants que no tenen paper, els cuidem fins al final. Aquesta és la reflexió d'avui, Bon dia, poble.